Jo diria que el del camp és vocacional i he tingut la sort de trobar-m'ho a davant per qüestions familiars, però és vocacional. M'agrada la natura com el que més, m'agrada veure les plantes que creixen en el dia a dia, els seus problemes, mai una planta és igual, perquè la climatologia mai és igual, el maneig mai és igual, llavors tota aquesta variabilitat fa que la meva feina no sigui avorrida. Tot evoluciona. Passa que agronòmicament poden canviar tècniques, però la base sempre és la mateixa. Biològicament la planta funciona igual ara que fa 50 anys. Llavors això et permet que la tecnologia moderna l'apliquis per millorar processos, per optimitzar processos, però al final la planta creix com creix i la biologia és com és. Tens una bona opinió de Cultivar no com tindria funciona per la planta, què com es comporta, ser coses així. més complicat que un altre Quina lloc, planta demanda d'aigua, quina planta però ens ho necessita estan un fent més reciclatge, complicat. quina Amb planta. el nom de la biodiversitat s'està confonent amb que tot funciona sol i per desgràcia tot no funciona sol i si no hagués intervingut la mà de l'home moltes coses no serien com les coneixem, tant per conservació com per desgràcia per fer molt bé les coses. Evidentment que tenim que fer les coses amb uns paràmetres mediambientals correctes. Evidentment que es té que preservar el sistema, però de preservar el sistema a ser com un zoològic, un animal aquí que ens vinguin a veure quatre ciclistes i al final que no puguis guanyar la vida, si la gent del territori no es pot guanyar la vida, el territori desapareix. Fem uns equilibris. El problema és que els equilibris és veure molta fauna, però qui paga aquesta fauna? Això, molt bé, molt bé, molt bé, molt està. Jo diria que l'agricultura de Viladecans és de les més riques que hi ha al delta del Llobregat. Tenim una carxofa espectacular, tenim uns productes d'arrel com pot ser pastanaga, pot ser porro, cebes, agavà, tomàquets, esbergínies, pepinos a Viladecans, escarxofes amb boi, prat, àpids. És que tenim una agricultura molt diversa i molt rica.